Bueno, jo només tinc que dir que el coneixement que jo vaig tindre d'això va ser perquè vaig veure la ruta del camió aquell de verd fosc que va fer això, i després entrar així al camí del cementeri, diu, això pinta mal. I de nit, quan vaig arribar a casa, i entonces allí ja vaig veure que els de ma casa ploraven. Per què ploraven? Perquè aquesta gent ja a través, i que allí, al recer d'aquest castell, encara viuen bones persones. Jo només voldria dir una altra cosa, que si aquesta gent haguem viscut 30 anys més tard, haguem pogut gosar de la Constitució de l'any 78. Molts mos regarem llegint la Constitució. Els 169 artículos són tots molt bonics. Les disposicions transitòries i derogatòries. Què diu l'artícul 15? Tots tenen dret a la vida i a la integritat física i moral. Ningú podrà ser sotmès a tortures com ells, ni a trats inhumans ni degradants. Quede, pues, abolida la pena de mort. És tot de la meva part.